Molt bé. Us recordo que l'últim dia, el que vam estar, o no, l'últim dia no hem estat, el que vau estar veient l'any passat vam fer xarxes recurrents. Llavors, el que us explicaré avui doncs, encaixa amb el que vam veure en aquest moment. No? De principi és una mica de recordatori de com funcionen les xarxes recurrents i de fet ser les pràctiques que fareu aquesta setmana. Molt bé. Primer agrair a la Maia Salvador i a Marta Ruiz que m'han ajudat a preparar aquest temari de modes d'atenció. Molt bé. Aquests serien els continguts que veurem, però que primer el que faré és motivar-vos quin problema intenten resoldre els modes d'atenció i després una mica una formulació de com es fan formes de key, query i values. Motivació. La motivació dels models d'atenció és que quan les xarxes neuronals processen dades, sovint les decisions que prenen són fruit només d'una porció de les dades d'entrada. Com en aquest cas, tindríem una imatge en la qual hi ha un ocell volant, tindríem una xarxa, en aquest cas una xarxa convolucional, que voldríem que pregués la classe ocell, però de fet, per resoldre aquesta tasca, la major part dels píxels importants estan aquí. Això no vol dir que els altres píxels no poden ajudar per donar un cert context, però la major part són els que corresponen a l'ocell. Llavors, la idea és ajudar la xarxa a que es pugui centrar en algunes parts de l'entrada i no d'altres. Llavors, aquesta seria la idea, que pogués la xarxa donar aquesta capacitat de focalitzar-se en unes parts de les dades d'entrada. Això val per moltes altres aplicacions. Per exemple, si estem fent reconeixement de la veu i tenim aquí una seqüència de fonemes, el que volem és anar transcrivint lletra per lletra, per exemple, aquesta seqüència de veu, doncs segurament hi ha un cert alineament entre les paraules que es transcriuen, les lletres que es transcriuen i els segments temporals del que s'està pronunciant, dels fonemes que es pronuncien. Si fem traducció, que serà l'exemple que aniré seguint avui, per exemple, si anem de francès a anglès, em sembla que això està pensat, sí, de francès a anglès, tindríem una seqüència d'entrada aquí, crec que és una mica igual a l'ordre que vagi. Sí, crec que és una mica igual. Per exemple, anem de francès a anglès, tenim una seqüència d'entrada que és en francès, una seqüència de traducció de sortida que és en anglès, i llavors, per exemple, a l'ordre previ, la paraula econòmic, si ens mirem la frase d'entrada, de fet, malgrat que a la traducció de la frase de baix aquesta paraula està molt alineada amb aquesta paraula, però no és la primera paraula. Llavors, aquí es veu clarament que n'hi ha un alineament, que el fet que l'ordre dels noms i adjectius en les dues llengües sigui diferent, doncs ja requereix que un mapeig un a un no sigui la millor opció. O, per exemple, aquí que parla dels danys, quan tradueix la paraula anys, realment té molta força en aquesta part d'aquí, en els anès, però també una mica amb l'adjectiu que pot ajudar a fer la predicció. I la idea és una mica permetre que la xarxa pugui focalitzar-se en una part de les dades d'entrada. Per fer-ho, seguiré un exemple que s'anomenen els models sec-to-sec. Aquests models s'implementen a partir de, o estan el concepte, o van sorgir almenys, a partir de les xarxes recurrents. De fet, va ser un dels models pels quals l'Oriol Vinyals va fer-se molt popular. Llavors, aquests models, la seva primera versió almenys, estan implementats en xarxes recurrents. Recordeu que les xarxes recurrents són aquelles que recorden, tenen accés a l'estat passat de les capes. Llavors, d'aquesta forma hi ha una certa capacitat de tenir memòria de les dades que ha vist. Llavors, tenim un model que es diu de sec-to-sec. La jugada sempre és, tenim una seqüència d'entrada, aquí teniu les diferents cel·les d'una xarxa recurrent que evoluciona en el temps, i aquesta seqüència d'entrada la posem a la xarxa recurrent, i la idea és que en aquest punt l'estat de la capa recurrent, com que ha tingut accés a totes les dades d'entrada, doncs és capaç de representar tota la seqüència d'entrada.
Si això és així, si partim d'aquesta hipòtesi, podem entrenar xarxes neuronals en parelles de seqüències d'entrada i de sortida. Imagineu-vos una gran base de dades de traducció amb moltes seqüències en francès, amb la seva traducció en anglès, i entrenem les xarxes recurrents perquè donant una seqüència en una llengua, una vegada l'hagi vist tota la frase de la llengua d'entrada, amb un senyal que digui, val, ara comença a traduir, a partir d'aquest punt, la xarxa aprèn que les sortides han de ser la traducció del que li explota a l'entrada. No només això, sinó que, a més, la forma una mica de que la xarxa sigui conscient del que ha predit en el passat, si en aquest primer instant dius, val, ara comença a traduir, val, encara aquí no és només una traducció, sinó que són lletres. La predicció de l'instant anterior el que fa és que li passes explícitament a la xarxa com a entrada en aquest punt. Doncs a partir d'aquí, entre l'estat del passat i el que ha predit l'instant anterior, fa una nova predicció. Aquesta nova predicció torna a entrada i anar fent. Seria un esquema autoregressiu. Sí, això que seria el model sec-to-sec bàsic. I aquest va ser una mica els principis de la traducció neuronal van funcionar per aquí, per la traducció automàtica amb xarxes neuronals, amb neurones recurrents. Entén? Seguiré. Si voleu veure en detall una xerrada d'Oriol Vinyals, la podeu mirar aquí i així us podeu preparar ja preguntes per la seva classe, que serà la propera que tindrem. No saben que és festa, però l'altra tindrem 2 hores d'Oriol Vinyals. Llavors, ara aplico aquest esquema del sec-to-sec per fer el que es diu Neural Machine Translation, de traducció automàtica neuronal. Quina és la jugada? Doncs mira el que us estava dient, no? Si tenim una frase en una llengua d'origen, codifiquem totes les paraules a la recurrent i ho posem com a entrada, i en aquest punt, aquest estat ens ha de, idealment, codificar tota la frase. En aquest punt li diem, va, en el descodificador, en la part de descodificador, li diem, ara comença a treure prediccions de la traducció, no? Que serà la frase traduïda, he hit me with the pie, a més, quan acaba, treu un caràcter especial, un token especial que es diu, no cal dient, s'ha acabat. I, com us deia abans, les prediccions que treu, que seria el resultat de fer un argmax sobre la sortida dels softmax, doncs li posem entrada. Si això es codifica bé, si tenim una base de dades prou gran per entrenar això, doncs funciona prou bé. Funcionava prou bé, almenys en aquells temps. El 2014, ara estem una mica enrere. Llavors, pregunta per vosaltres. Imagineu-vos que la vostra seqüència d'entrada, òbviament aquí és una xarxa recurrent, per tant, pot tenir qualsevol longitud. I això ho estem codificant en l'estat d'una capa recurrent. Llavors, la pregunta que us faig és, com afecta la longitud de la seqüència d'entrada en la mida de la representació d'aquesta xarxa? Us recordo que les representacions en una xarxa bàsica, neuronal, doncs tens tantes neurones, la sortida d'aquella xarxa és la mida de la representació que traiem. Si és una recurrent, igualment és una capa normal, només que recorda, té accés a l'estat de la xarxa en l'instant anterior. És l'única diferència. Llavors, pregunto per vosaltres, com afecta la longitud d'aquesta seqüència en la mida de la representació de la frase que tenim aquí? Ho escriu al xat. Si és més gran, per exemple, si la longitud d'entrada de la seqüència augmenta, com afecta això a la mida de la presentació? Si li posem més paraules d'entrada, no? Si la paraula en francès deu tenir 1, 2, 3, 4 paraules en té 5, això com afecta a la mida d'aquesta representació? Faig una altra pregunta.
Si la seqüència d'entrada té menys paraules, només hi posem dues, com afecta això la mida de la representació? Molt bé, el Roser m'ha pillat i ha vist perfectament que us estava aquí portant al límit i que no afecta. No? O sigui, sempre estem dient que el número de neurones en una capa és una cosa vostra. Com a arquitectes neuronals, podeu ballar el número de neurones que sigui. I us estava dient, la mida de la representació és justament el número de neurones. Per tant, la frase tingui 5 o 10 o 20 paraules d'entrada, la mida de representació sempre és la mateixa, és idèntica. Sí? Entén? Bueno, almenys hi ha una persona que ho entès. Molt ben, felicitats. Llavors, penseu què estem fent aquí. Eh? Estem dient que, mira, tinguis la frase que tinguis, tan llarga com vulguis, tu la poses en una recurrent, en un estat d'una mida que tu decideixes. Aquí, per exemple, representa que és una mida de 4 neurones. A nivell pràctic això no ho fareu mai, però en aquest dibuixet serien 4 neurones. Posa-li la frase que vulguis, de qualsevol longitud, que amb 4 neurones ho podràs representar perfectament. Sí? Això s'hauria de grinyolar bastant. No? O sigui, ja es veu una mica que això ha de tenir algun problema, perquè tu, si estem posant en una mida fixa una informació que pot tenir qualsevol longitud, pot tenir tota l'entropia que vulgueu, ja es veu que això per algun lloc petarà. No? Ha d'haver-hi algun tipus de... Si poses més informació, a priori necessitaries més dimensió per poder presentar aquella informació. I al revés, hauria d'haver-hi, perquè funcionés veure, hi ha alguna relació entre ells. I aquest justament hi ha una d'aquestes frases que molta gent coneix, del Raimondi, que és un dels lingüistes computacionals més importants, doncs que una Watson deia, ostres, no hi ha forma de... O sigui, com voleu posar el significat de tot una frase? D'una frase, és igual, de tota la Viquipèdia, m'és igual. Vale? De tota la Viquipèdia, tot l'internet del món, i poseu un vector doncs, recurrent de 2 neurones. Això ja es veu que no... Hi ha alguna cosa que no lliga aquí. Això és una de les limitacions de quan us poseu a resoldre aquest tipus de problemes amb una xarxa recurrent. Per tant, anem a veure com podem resoldre això. Aquest problema s'anomena aquest problema de la information bottleneck, del coll d'ampolla de la informació, perquè estem intentant posar no sé, una quantitat variable d'informació amb una representació fixa. La màquina, allà, la gespa. Anem a veure com ho podem resoldre. Abans us faig una... Segurament això ja ho sabeu, però us faig un petit refresc dels conceptes de key, query, value, perquè s'utilitza molt en aquest món i després entendreu per què. Val? Segurament tots ja sabeu, perquè heu fet cursos de bases de dades, que quan tenim informació basada en una base de dades i la volem recuperar, típicament el que tenim és a la base de dades una sèrie de claus, de keys, que apunten a una sèrie de valors, que és el que seria la nostra informació. Per exemple, podem tenir un fitxer en PDF al nostre disc i que per buscar-lo el que fem és formular consultes, queries, que comparem amb la clau, no comparem amb el valor. Així d'entrada. No? Les bases de dades funcionen d'aquesta forma. Llavors, aquesta comparativa, que és molt propi dels sistemes de recuperació d'informació, tinc una consulta, query, que comparo amb les meves claus i després tinc una relació entre les claus i la informació pròpiament dita, l'utilitzarem molt a partir d'ara a la resta de la sessió. S'utilitza molt en aquests models d'atenció. Quan fem models d'atenció, tindrem uns vectors de consulta que compararem amb vectors clau i aquests vectors clau estan associats a vectors de valor. Llavors, aquesta nomenclatura acostuma a confondre molt perquè en molts casos, en tots els casos em sembla, les claus i els valors, el vector de clau i el vector de valors és el mateix. O sigui, és la mateixa informació, només que l'utilitzem de dues formes diferents. Veureu que el mateix vector, ara veureu, de vegades l'utilitzarem per ser comparat amb una consulta i de vegades l'utilitzarem realment com per
realment explotar els continguts que hi ha en aquell vector per fer una altra cosa. Si som de llengües, si està codificant paraules, tots explotarem que allò és una representació de paraules. Però no tant com una signatura, una clau per poder calcular funcions de similitud. Però en les properes pàgines, quan parlo d'aquí i values, a nivell pràctic és el mateix vector. El mateix vector. Només que segons l'ús que li fem, li direm key o li direm value. A mi insistim en això perquè és el que us acostuma a confondre més. Llavors, en general, amb el que us he explicat del model de sec to sec, com funciona això? Com us deia, normalment el que tindrem és que les claus i els valors faran referència a l'estat de la xarxa recurrent en el codificador. Això són els, o sigui, un, dos, tres, aquí hi ha quatre keys i quatre values, que és el mateix vector. I per altra banda, quan estiguem descodificant en la xarxa recurrent del descodificador, els vectors, aquests donen queries, les consultes. Anem a veure per què se li diuen així, no? Ara, més enllà de la nomenclatura, entendreu, quan utilitzem, entendreu per què se'ls diuen així. Anem a intentar ara resoldre el problema que teníem amb el model de sec to sec. Recordeu que teníem el problema de l'information bottleneck, del coll d'ampolla d'informació, i a veure com podem modificar-lo perquè no ens quedem limitats amb l'estat de la xarxa recurrent del codificador en un últim instant de temps per representar tota la seqüència d'entrada. Com ho farem? El concepte general és que ara, quan estiguem descodificant, no només ens fixarem, no només tindrem accés a la representació de l'últim token d'entrada, sinó que tindrem accés a tots ells. Tindrem accés als tokens de tota la seqüència d'entrada, qualsevol d'ells. Aquest accés que tindrem, el ponderarem amb uns pesos que es diuen de tensió. En aquest dibuix, la intensitat de les ratlles indica o representa que hi ha diferents atencions. És a dir, en aquest exemple seria quan estic generant aquest token de sortida, m'estic fixant molt en aquest token d'entrada i no tant en aquest. Però després, quan canvio de token, quan veig el segon, vaig a predir la segona paraula, ara fixeu-vos que la major part del pes està en el segon token. I va canviant, no? Aquí l'important és que a cada instant de temps de sortida, els pesos de tensió, les puntuacions, crec que diuen de tensió, els scores, van canviant. Per tant, això permet que a l'hora de descodificar la informació ens podem fixar en un o altre, o una combinació, dels tokens d'entrada. Anem a veure com implementem això en el context d'un model sec to sec. Ara fixeu-vos que canvia. Ara, aquí dalt, us estic afegint un bloc nou que es diu puntuacions d'atenció. Aquestes puntuacions d'atenció es fan comparant. Imagineu-vos que ara volem descodificar la primera paraula, que hem codificat, tenim la nostra seqüència d'entrada codificada, tenim l'estat de recurrent per les quatre paraules d'entrada, i ara podem descodificar, podem fer la traducció. Per tant, posem a l'entrada el token d'entrada, comença, i ara, com que aquí hi ha una entrada, o sigui, aquí hi ha un estat, aquí hi ha una entrada, aquí també hi ha un estat de recurrent, aquest estat el que farem serà comparar-lo amb l'estat del codificador per aquest primer token. I això ens donarà una puntuació. Hi haurà una mesura de similitud, després us explicaré unes quantes que s'han utilitzat, però una mesura de similitud, que dirà, un valor entre 0 i 1. Ja està. Ens dirà si per resoldre la tasca que volem fer ens hem de fixar molt en aquest token d'entrada o no. I això ho farem per tots els tokens d'entrada. Així doncs tindrem, pel fet de comparar l'estat de la xarxa recurrent de descodificació amb l'estat de la recurrent del codificador, tindrem diferents puntuacions d'atenció. Una vegada tindrem aquestes puntuacions, si quan estem fent aquesta comparació estem utilitzant l'estat del codificador com si fos una clau, una key. Això seria la query, la consulta, l'estat del descodificador seria consulta,
l'estat del codificador seria l'aquí, la clau, i comparant-los tenim valors de similitud, unes puntuacions. Aquestes puntuacions, ara el que farem és, primer de tot, les passem per una capa softmax, per tant, queda normalitzat, tot plegat, recordeu que la capa softmax fa que les valors de sortida, si els sumes tots, donen 1 i que els valors alts es fa relativament més alts que la resta de valors. Jo, al final, es calcula el que diríem una distribució de l'atenció. Per exemple, en aquest exemple en concret, estem començant a descodificar i veureu que la seqüència que descodifiquem li està dient, ei, a l'hora de predir el token de sortida, la paraula sortida, en aquest primer instant de temps, t'hauries de fixar especialment en aquesta representació. Això s'està dient la distribució. I no et fixis massa en la resta de paraules. De fer la traducció, si sabeu una mica francès, doncs veureu que això començarà amb una paraula de traducció que fa referència a ell, a il. Què més farem? Ara que tenim, anem a dir, una normalització d'aquestes puntuacions gràcies a la capa softmax, tenim la distribució de l'atenció, doncs ara sí que agafarem aquests valors i aquests valors sí que són els que ara, anem a dir, tornem a anar als valors del codificador, als estats del codificador, i els ponderem en cadascun dels valors de la distribució de tensió. Fem una ponderació d'aquests vectors, fem una suma ponderada, de fet, i al final obtenim un únic vector, que ens representa tota la seqüència d'entrada. Estem igual que abans, sí que tenim un vector que representa la seqüència d'entrada, però ara ja no és l'últim estat de la recurrent del codificador, sinó que és una combinació lineal de l'estat de la recurrent del codificador. Per tant, si aquesta seqüència fos molt, molt, molt gran, ell sempre podia decidir fixar-se només en una part a l'hora de generar la sortida en aquest instant de temps. Llavors, d'aquesta forma tenim el que s'anomena una representació una mica contextualitzada. O sigui, contextualitzada en el fons, en aquest cas, seria contextualitzada amb el que volem fer, que volem fer una predicció per a aquesta sortida. O sigui, fent una representació de la seqüència d'entrada, tenim present que el que volem ara és predir un valor de sortida en aquest primer instant de temps. Llavors, ara amb aquest vector, el que es fa, diguem, això seria el context, típicament el que fem és concatenem el vector d'atenció, aquest vector que teniu aquí, concatenem amb l'estat del descodificador i ara faríem el mateix. I ara fem aquesta nova representació que té en compte tant l'entrada com l'estat, el context de la seqüència d'entrada, podrem fer la predicció. En aquest cas, prediríem, per exemple, Hill, que a més a més, recordeu que lligava molt amb el fet que aquest primer pes era molt alt, l'alineació de la primera paraula. Un dubte fins ara? Si avancem, sapigueu que de vegades es fan coses una mica... No sempre funciona exactament igual, de vegades el que es fa és... s'agafa també la sortida de tensió de l'instant anterior i també se li posa en el descodificador també amb la paraula predita. Si recordeu que estic en el... Ara aquí vaig a la següent paraula. De vegades, doncs, el que seria aquesta sortida, o sigui, abans de la predicció, en el següent instant de temps es dona la predicció i també aquesta sortida. Però vaja, això és per si us ho trobeu mai. Llavors, això anirem fent per tota la seqüència de sortida i ho tindríem al final, doncs, podríem tenir una traducció de la frase en francès. Fins que el descodificador tregui end, no? Fins que tregui el caràcter, s'ha acabat. Llavors, si feu coses
expliquem algoritmes com aquests, doncs això es va veure que realment tenia molt de potencial i que, per exemple, en aquesta gràfica, el que veieu és que els valors continus i en puntets que veieu aquí tenen a veure amb una puntuació que es diu el Blue Score, que és una puntuació que s'utilitza en traducció, com més alta millor, i en l'eix X teniu longituds de seqüències. Llavors, els que teniu marcats tenen models d'atenció, són models que tenen recurrents amb models d'atenció, els que no estan marcats en carbassa no en tenen. Fixeu-vos que aquests dos models, quan la seqüència augmenta la longitud, van anant pitjor. Mentre que el model aquest, si l'altre model que té l'atenció aguanta una mica millor, és que aquí hi havia algun altre tema que aplicava, però bàsicament quan combina l'atenció amb un altre tema que explora en aquest article, aconsegueixen que els resultats de traducció siguin bons per seqüències molt llargues. No? Una mica els resultats acaben sent bastant independent de la seqüència per longituds altes. Sí? Aquests serien dels primers treballs que van demostrar aquest quant. Per tant, si tornem a l'esquema d'abans, només és l'esquema d'abans, però ara amb el que hem vist. No? Doncs, si el que volem és tenir en compte uns pesos que permetin fixar-nos en diferents parts de la seqüència d'entrada, doncs el que fem serà és aprendre unes funcions de similitud o una forma de calcular funcions de similitud que ens permet comparar l'estat del que ve del descodificador, que ve per aquí, es la compara, això és a dir, aquest puntet, se compara amb cadascun dels elements de la seqüència d'entrada. Aquí teníem les puntuacions, després de força del màxim teníem la distribució de tensions i al final el que acabem fent és ponderant les representacions de seqüència d'entrada amb els pesos calculats i fent una combinació lineal amb la suma i això és el que realment acabem donant-li al vector de sortida, al descodificador, vaja. Llavors, tot el discurs que us he fet, hi ha una part que me l'he una mica saltat, que era i com comparem, no? És a dir, aquí calculem aquestes puntuacions i us he dit, més tard us diré com es pot fer això. I ara vaig explicar-vos com podem calcular els vectors de consulta, com podem comparar els vectors de consulta amb els vectors de les claus. Aquest que seria l'estat del descodificador amb l'estat del codificador. Hi ha que s'anomenen els mecanismes d'atenció. Què podem fer més? Si com els calculem aquestes puntuacions? Repassaré tres mètodes bàsics que s'han utilitzat a la literatura i ja us avanço que l'últim és el que s'utilitza més ara mateix. La suma additiva, multiplicativa i multiplicativa amb un factor de normalització. L'additiva, com funciona? Doncs aquí us torno a recuperar uns esquemes que potser vau veure l'any passat al recurrent, potser no els tenim molt, molt frescos, però us els repasso una altra vegada. Torna a ser un model sec-to-sec. Aquí el que teniu és una seqüència en anglès d'entrada. En aquest cas és una seqüència bidireccional, vol dir que tenim un recurrent que va d'esquerra a dreta i també de dreta a esquerra. Llavors tenim els estats de la recurrent, tant si posem la seqüència d'aquí cap aquí com d'aquí cap aquí. Això és irrellevant, eh? Hi ha una representació de la seqüència d'entrada, de cadascuna dels tokens de seqüència d'entrada. El que volem fer és, d'alguna forma, estimar aquests pesos, aquest attention weight que poso aquí, voldríem aprendre com els podem calcular, no? Com podem, agafant l'estat de recurrent, que hi ha per aquí, això d'aquí és l'estat de recurrent, com podem agafar l'estat de recurrent i comparar-lo en cadascun dels estats del codificador anar estimant aquest pes de tensió. I al final veurem que, a més a més, tot sumi, tots els pesos de tensió sumin. Llavors, a la tensió additiva, el que es fa és que s'agafen
l'estat de la recurrent i cadascun dels estats de la... Perdó, estat del descodificador i cadascun dels estats del codificador. I s'entrena a sobre una xarxa neuronal que predirà els pesos. Llavors es concatena l'estat del descodificador, és a dir, la consulta, la query, es concatena amb l'estat del codificador, que seria la key. Doncs aquí a sobre se li posa una capa fully connected. Crec que, no sé si ho posa, crec que ho posa a la propera pàgina, aquest experiment, aquest treball es feia amb una no linealitat que no una tangent hiperbòlica. Es treuen aquests pesos, els pesos es ponderen i això es posa tota la xarxa. I tot això, i aquí la gràcia de tot els mecanismes d'atenció, és que això són més capes que posem en el graf de computació, que quan estem fent la retropropagació, quan estiguem entrenant, tots aquests pesos, també d'aquesta xarxa que calcula els pesos d'atenció, també s'entrenen. Tot plegat va entrenat. Total. Aquí teniu la formació una mica més detallada, però és el dibuix de la dreta, però formulat en una equació. I el que estic fent és, estic concatenant la vector de consulta amb el de la clau. Per concatenar-lo, multiplico per aquests pesos d'atenció que prendrem, que serien els paràmetres que veieu aquí, aquestes connexions. Ho passo per una activació del tipus tangent hiperbòlic, que no està dibuixada, però que estaria aquí també. I la sortida seria és d'aquesta capa A. Aquí crec que la nomenclatura està bastant mal trobada. Canviaré l'A i li posaré una altra. Aquesta A no és com aquesta. Posaré una alfa, disculpeu. O sigui, aquestes A són els estats de la capa oculta. Després aquí hi ha una capa a sobre, que seria aquesta. Com que la sortida és un escalar, ja no és una matriu, sinó que és un vector. I ja està. I tant aquests pesos com aquests d'aquí s'aprenen fent la retropropagació. Per últim, de vegades, quan us ho mireu, potser, si mai trobo aquest tipus d'esquemes, trobareu que aquesta matriu, si jo t'ha fet una concatenació de Q i K, us trobareu que hi ha com dues matrius, una multiplicar Q i una altra multiplicar K. És una mica el mateix. Un altre mecanisme que es utilitza més darrerament serien els mecanismes de tensió multiplicatius. Què vol dir? Ara, és com si només hi hagués una capa de projecció, però sense la no linealitat. Ja no hi ha... Ens carreguem la tangent hiperbòlica que hi havia allà i el que fem és... És una forma de pensar-ho, una mica. És... Prenem una matriu W, que el que fa és comparar el vector de consulta amb el de clau. Aquest producte per calcular la similitud entre tots dos. Si, a més, sovint el que teniu és que les dues, tant la clau, la consulta com la clau, tenen la mateixa longitud, doncs sovint ja ni poses aquesta matriu W, que una miqueta t'encaixa les dimensions, sinó que també fas el producte, i com que a la xarxa hi ha altres neurones que s'hauran d'aprendre, doncs la resta de capes de la xarxa ja s'encarregaran una mica que les dues representacions siguin les bones. I encara una altra més, que és una petita variació de l'última, és el producte escalar escalat, en la qual el que fem és ara afegir aquest factor d'escalat, dividir per la r quadrada de la distància de d sub k, on d sub k, perdó, no és una distància, és la dimensió de l'estat del descodificador. I aquest és un... S'ha vist que si l'estat del teu descodificador, la seva dimensió és molt gran, afegir aquest factor d'escalat, doncs, ajuda a que tot plegat entrem.
Aquí tindríeu tot l'esquema, que de fet aquest és un dels esquemes, i us estic explicant així una mica històric, però això ja és una part d'aquest model, veieu que hi posa aquí Transforme, que és un dels models més influents dels últims anys, segons el model. A dia d'avui tothom al món està intentant resoldre qualsevol problema amb aquesta arquitectura. Per exemple, alguns de vosaltres que esteu fent amb nosaltres el CBI, doncs esteu intentant utilitzar aquest model. I aquesta contribució de fer l'escalat ve d'aquí. De fet, si mireu l'article aquest, hi ha un moment que surt aquesta equació, que ara ens la mirem una mica amb calma per entendre millor què està fent, i a més després també torna a sortir. Llavors, aquí què us està dient? Que per calcular la tensió, el que fem és agafem totes les consultes, aquí serien els vectors del descodificador, els multipliquem, és una forma de matriu de tota l'expressió que us he anat fent, eh? Multipliquem per les claus, serien els estats del codificador, per l'escalat que us proposava, per la dimensió de l'estat del descodificador, es passa per la softmax, i això d'aquí seria la matriu de contextos. I ara ja no és només, si en aquesta matriu ara només tinc el context que abans hem calculat per el primer toquet d'entrada, ara ho estic passant tots alhora, no? Ara en aquesta matriu, bueno, els dos casos, no? Tant en la Q com en la K estic posant tots els tokens, totes les entrades, tots les sortides. Llavors, estic fent tot de cop, tota la seqüència. Evidentment, aquí estic suposant que ja els tinc tots, eh? Calculats. Llavors, què més? Bé, la part que tenim aquí dalt és la primera part de l'expressió, que serien com els pesos del context, i al final, si el que voleu és calcular les atencions, heu encara de multiplicar els context per cadascun dels valors. Llavors, us surt una matriu de totes les tensions creuades entre les diferents seqüències. En concret, què us surt? Sortiran coses d'aquest estil, no? En el cas de traducció, imagineu-vos que el que volem fer és traduir aquesta frase en anglès, però l'hem traduït en espanyol. Llavors, si entrem tota la xarxa tot plegat i ens dediquem a visualitzar aquesta matriu de tensions, el que teniu en aquesta matriu és que per cadascun dels tokens de sortida, que serien les columnes, teniu a on s'ha fixat de la seqüència d'entrada. Aquesta primera columna us està dient que per predir el token amb signe d'interrogació, bàsicament s'ha fixat en cada anglès, hi ha un signe d'interrogació també, per tant, ha vist una pregunta, però ja fixeu-vos que no està alineat, que la interrogació és l'últim, no està pas aquí. Però és normal, no? Perquè en espanyol es posa aquest signe d'interrogació al principi, en anglès no es posa, però el caràcter que està alineat és l'últim. Després tens la paraula vas, que és una combinació una mica del you going, no? En espanyol va tot junt, la persona i el verb, en anglès va per separat, també una mica l'art, are you going, vas. De nou, és una contracció de to the, hotel, hotel, aquest sí que és molt directe, i de nou, quan ha predit el signe d'interrogació, sobretot s'ha fixat en l'últim token d'entrada. Llavors, aquest tipus de matrius d'atenció va molt bé per entendre una mica què està fent la xarxa. És una bona forma d'una mica entendre on s'està fixant. Per últim, us mostro un exemple d'estudi. Aquí seria un cas en el qual fem descriure una imatge. Això és tot el que es diu image captioning. Llavors, no sé si ho hem fet mai, diria que no, ens ho heu fet enlloc, però és igual. Tant si sí com si no, la idea és que una imatge la passem per una xarxa convolucional que ja no, si podeu pensar que ja l'hem entrenat perquè es tregui descriptors d'imatge o no, o no ho entrenem tot en tu, que pot fer, si teniu moltes dades, i això ens dona una representació de la imatge. I en els primers models, també de nou d'Oriol Vinyals, el vostre proper professor del curs d'aquí 15 dies, el que va fer va ser agafar els descriptors d'aquesta imatge i els va posar sobre una recurrent. És com un sec-to-sec, però ara la seqüència d'entrada és una imatge. Breument, vas traient paraules fins que treus
End of sequence. Si era sec to sec, si és cert que hauria de posar aquí dins la predicció. O potser no era sec to sec, és igual. Ara aquí el moment és irrellevant, no? I poses tota la imatge i ja està. Llavors, aquí una limitació que hi ha aquí és que totes les prediccions bàsicament venen d'una representació fixa de la imatge. Això, la representació d'imatge aquí la fas per a convolucional i s'ha acabat. I el que li entres al recurrent no canvia, sempre és el mateix. En canvi, un mode d'atenció es pot fer una miqueta més dinàmic. Imagineu-vos que tenim aquesta imatge, la passem per una xarxa recurrent, que ens dona més una representació espacial. Sabeu que si tenim una entrada 2D, les xarxes recurrents poden donar uns tensors que tinguin una distribució espacial, una certa interpretació espacial. I el que fem què és? En aquest cas tindríem, per cada, en aquest cas teníem 9, que es diuen visual embeddings, que vull dir que cadascuna d'aquestes cel·les, de fet, és un vector, o sigui, podeu pensar que per darrere en profunditat hi ha un vector que té la dimensió de la que sigui, que està representant, anem a dir, la zona central d'aquesta matriu de 9x9 més o menys representaria la zona central de la imatge. Hi ha una relació entre la distribució espacial que esteu veient d'aquesta matriu de 9x9 i la distribució espacial dels píxels de la imatge angle. Si fem això, què tenim? Això és el que, en aquest cas, d'entrada, la primera vegada, anem a dir, el primer token no tenim pesos ni res, per tant, suposem que agafem per cadascuna d'aquests 9 embeddings, fem la mitja i això li passem, direm que això és el context per la primera paraula. Com si fem un sec to sec, li posem un token de comença, li posem el token de start, això va a la recurrent, la recurrent prediu la primera paraula, fantàstic, i alhora podria calcular uns pesos que en aquest esquema que us estic fent ja serviran per ponderar, per fer la representació de la següent paraula. Ara aquests pesos de tensió ponderen les representacions de píxels estàtiques, per tant aquí ja estan canviant, si estic ponderant aquesta representació que venia inicialment estàtica, i ara aquesta representació ponderada és la que em dona un nou context per predir la següent paraula. Agafem la paraula que havíem predit en l'estat anterior, Y1, posem aquí, tenim un nou estat, podem predir una nova paraula, podem predir una nova distribució de tensions sobre la imatge. Que ja està, no? Aquí aniríem fent fins i anar traient mapes de tensions i paraules. Les Y són les paraules que predim, les A són els mapes de tensió. Què es veu? Doncs aquí teniu uns exemples reals d'aquest treball de 2015, en el qual, més o menys, tampoc és tot superespectacular, però més o menys sí que podeu veure que quan prediu la paraula com man o street o skateboard, el mapa de tensió té tendència a fixar-se en els píxels que representen la persona, el carrer o el patinet, el monopatí. Aquí teniu més exemples, en el qual teniu la imatge d'entrada, teniu una seqüència de sortida i algunes paraules subratllades us marca el mapa d'atenció, no? O woman is throwing a frisbee in the park, està en el frisbee, a dog is hanging on the hardwood floor, compta el gos, aquest potser és més interessant, a giraffe standing in a forest with trees in the background, i quan diu trees, realment es veu que el mapa d'atenció no es fixa a la girafa, sinó que es fixa en el fons. Dóna una idea del que està passant aquí. Com us deia, de fet, potser alguns us heu estranyat, però de vegades l'atenció es pot calcular amb l'estat anterior o l'actual. Són variacions per si trobeu, esteu intentant implementar-ho. Això de moment ho deixarem per un altre dia. I si voleu veure una sessió més completa d'aquest tema, us recomano molt que mireu aquesta presentació de l'Àlex Graves, de DeepMind, en la qual parla dels models d'atenció i de la memòria. Aquí també teniu... És un tema que està molt, molt candent, per tant, hi ha milions d'articles i blogs i de tot. Us ho podeu mirar també. Per allò, enregistrament ara...